Bé, la tasca d'en Josep Maria ha sigut important a Turisme Garrotxa per molts motius. No? Primer de tot, jo personalment crec que en Josep Maria és Turisme Garrotxa. No? Ha sigut la unió entre el que ha sigut el públic-privat i sempre ha sigut aquell que ha posat el punt de coherència cap al projecte futur, no? Que ha sigut el que tenim ara. No? I gràcies a ells hem aconseguit on estem, no? Turisme Garrotxa i Josep Maria Prats. Bé, en Josep Maria Prats és una de les persones que des del primer moment ha estat treballant per implantar el turisme aquí a la Garrotxa. Però gràcies a la seva manera de ser i a la seva empenta, doncs vam ser la primera comarca, no solament de Catalunya, sinó d'Espanya, de poder tenir la Carta Europea de Turisme Sostenible. I això que ens ha comportat? Ens ha comportat, primer, doncs, poder treballar públic-privats conjuntament i, segon, tenir una comarca sostenible en tots els aspectes, social, econòmic i mediambiental. Bé, en Josep Maria Prats jo sobretot el qualificaria de pioner. Pioner perquè fa 15 anys, tant en l'inici de Turisme Garrotxa com en la implantació i en la participació en la Carta Europea de Turisme Sostenible, va ser qui va impulsar una manera de treballar entre les àrees protegides i el sector turístic, de treballar en col·laboració, una manera de treballar que avui per avui es mostra, jo diria que imprescindible. I per altra banda ha estat un ambaixador en tot moment, en la seva feina en el marc de la Carta Europea i en el parc, ha portat Turisme Garrotxa, el Parc Natural i la comarca de la Garrotxa arreu d'Europa i que ha fet que siguem exemple i coneguts també arreu. Porque ha sido importante su trabajo, al principio fue su palabra, su fe, su labor, su tenacidad, las que nos motivaron a descubrir el camino que recorrimos hasta hoy. Vosotros con Turismo Garrotxa, nosotros con la Carta Europea. ¿Por qué José María se merece el premio? Estaríamos en esta ceremonia sin su dedicación a lo largo de los últimos 20 años. Creo que no. Bé, en Josep Maria per mi es mereix aquest guardó segurament per tots aquells motius pels quals està creat. Però si en podem destacar algun, jo m'atreviria a destacar especialment la cooperació, el paper d'en Josep Maria en el foment de la cooperació, en aquest cas, entre la gestió de l'àrea protegida i el sector turístic de la comarca. Crec que en Josep Maria es mereix de sobres el premi que avui se li don en reconeixement de tota la tasca que ha fet, no solament pel turisme, sinó en general per tota la comarca de la Garrotxa. En Josep Maria es mereix el guardó per un sol motiu, no? Perquè ha sigut allò un puntal fins ara a lo que és a la Junta de Turisme Garrotxa, però encara ara que no hi és, doncs el considerem doncs un puntal, no? Com una enciclopèdia ara mateix humana, amb que li demanem consell en tot motiu per saber lo que hem d'anar i cap on hem d'anar, no?